i amb els ulls brillants la gent del públic m'estarà animant. Faré tot el que calgui, tot el que estigui al meu abast, fins que ho vegis claríssim i tot l'esforç hagi comptat. Llavors plauran confetis i hi haurà focs artificials i notaràs de sobte i somriuràs en càmera lenta i amb els ulls brillants ens mirarem i per fi passarem.